Em dic Joaquim Brutau i us parlaré del cinquè treball que va tenir que fer l'Hèracles pel rei Euristeo de Micenes. L'Hèracles, aquí el teniu, aquí el podeu veure, va tenir que fer aquest treball relacionat amb el rei Augies de l'Èlide i els seus estables. Aquí l'Èlide està en el Peloponès, com podem veure aquí, a la part nord-occidental del Peloponès, i allà hi havia el rei Augies, fill de l'Hèlios. El treball consistia en netejar els estables del riu que tenia el rei Augies pel seu bestiar. El rei Augies tenia uns ramats que per prescripció divina ja estaven exempts d'enfermetats, o sigui, no tenien enfermetats. I llavors, a més, tenia una manada de 12, uns diuen que són 12, l'altra versió deia que eren 20, toros, que anaven envoltant el ramat constantment i així evitaven que hi haguessin depredadors. O sigui que tenia uns ramats enormes i els tenia en uns estables que feia com 30 anys que no s'havien netejat, no s'havien netejat mai. Llavors hi havia quantitat d'excrements i de més. A l'Euristeo li va posar aquesta feina per humiliar en l'Hèracles, ja que era un home que podia amb una sèrie de treballs titànics, que feia la força i dava una sensació de poder enorme. Això no li servia res per netejar excrements i si aquests excrements no els podia netejar en un dia, que és l'espai de temps que li havien donat, resulta que no podria fer aquest treball i quedaria encara més humiliat. Com veurem, també us parlaré de l'Alfeo i el Peneu. Feo i el Peneu són dos rius que passaven per allà, i també us parlaré del fill de l'Augies, que és un tal Fileu. La cosa comença amb que quan l'Hèracles va veure el rei Augies i li diu: bueno, mira, tinc la feina, m'han encarregat la feina de netejar els teus estables, en un dia el rei Augies es va posar a riure, va dir que era impossible. És més, no solament era impossible, sinó que el mateix rei Augies va dir: mira, si ho fas en un dia, jo et daré una 10ª part del meu bestiar. I així es van quedar. Sí. L'Hèracles què va fer? Va començar a cavar en una llera que passava pels estables i després va desviar els rius, l'Alfeo i el Peneo, els va desviar per aquesta llera i es van portar tota la porqueria cap al mar. O sigui, primer va desviar els rius, després dels rius va fer una espècie de presa, la va obrir i se'n van anar tot cap al mar. Llavors, quan va anar a reclamar en el rei Augies que li pagués la part que havia quedat del bestiar, el rei Augies va dir que no li pagava perquè el que havia fet la feina eren els rius i no era ell, i per tant no li pagava. Van anar als tribunals i sí, l'Hèracles reclamava el que reclamava, i quan va declarar el Fileu, que era fill del rei Augies, va declarar que sí, que realment havien sigut els rius que ho havien netejat, però que la llera per on passaven els rius, quan els va desviar, l'havia acabat el propi Hèracles. Llavors, els tribunals li van dar la raó a l'Hèracles i el rei Augies li va tenir que pagar el que li devia. El rei Augies va pagar, amb molt mala gana va pagar, però va agafar el seu fill i el va desterrar.
Això no li va sentar gens bé a l'Hèracles, que va anar al rei Augies i li va dir: noi, no em sembla bé això, i si tu no rectifiques, que ell no va rectificar, diu, doncs et declararé la guerra. I sí, l'Hèracles se'n va anar, es va aliar amb els de Corint, amb el rei de Corint, i va declarar la guerra en Augies. Quan anaven a començar la guerra, l'Hèracles, és l'única vegada en sa vida que es va trobar malament. Es veu, diuen, la llegenda diu que s'havia menjat una tortuga i que no li havia sentat gaire bé. Va anar al rei Augies i li va demanar una pròrroga, una treva d'un mes per començar la guerra. El rei Augies va dir d'acord, li va dar aquesta treva d'un mes i llavors començarien la guerra un mes més tard. Però el rei Augies tenia uns generals que eren, per un cantó, el seu fill Eurito i per un altre cantó els Moliònides. Quins eren els Moliònides? Els Moliònides eren els fills d'Àctor i Molione. Àctor era el cap de govern del rei Augies i Molione era la seva dona. Molione va ser seduïda pel Poseidon i va tenir aquests dos fills. Una curiositat és que el Poseidon, quan va seduir a la Molione, ho va seduir en forma d'ocell. I llavors la Molione no va tenir els dos fills, no va parir els dos fills. La Molione va fer un ou de plata gros, i d'allà van néixer els dos fills, que se'ls diuen Moliònides com descendents de Molione. Bueno, aquests dos eren generals del rei Augies. I la treva que havia pactat el rei Augies, aquests no la van seguir. Van atacant a l'Hèracles, van fer una matança de la gent que tenia l'Hèracles, inclús van matar en el seu germà Íficles, que el seu germà Bessó, van matar en l'Íficles. Veient això, l'Hèracles es trobava malament, els de Corint, que s'havien aliat amb l'Hèracles, veient que la cosa pintava malament, van firmar la pau amb l'Augies i es va quedar l'Hèracles sol. L'Hèracles sol va estar 3 anys dant voltes per Peloponès i quan ja estava bé va reunir una quantitat de gent i, aprofitant les festes de Poseidon que feien a l'Èlide, va anar allà, va fer una emboscada, un parany, en què van caure els Moliònides i l'Eurito, va matant els Moliònides i l'Eurito, i llavors, mentre estava a l'Èlide compungida per la mort d'aquests i buscaven a veure qui havia sigut, l'Hèracles va reunir un exèrcit en les ciutats del sud del Peloponès i va atacar l'Èlide. Va atacar l'Èlide, la va arrasar i va posar en el Fileu, que era el fill aquell que havia desterrat l'Augies, el va posar com a rei de l'Èlide. Hi ha una altra versió, precisament del Pausànies, que diu que no, que l'Hèracles no va matar a l'Augies, sinó que el va deixar viure i li va perdonar la vida. Bueno, això seria tot amb aquesta feina. Si us ha agradat, premeu el botó de like i si us interessen més històries sobre mitologia, doncs només teniu que subscriviu-vos.